Hola, estimats alumnes. En aquesta ocasió anem a continuar en un vídeo de l'assignatura de Socials parlant dels moviments de la Terra i altres curiositats. Vegeu que el planeta Terra està fent un moviment, està girant sobre si mateix. Vegeu com la travessa un eix. Aquest eix és l'eix de la Terra i la travessa de nord a sud, és a dir, el pol nord estaria a la part de dalt del dibuix i el pol sud a la part de baix. La Terra fa aquest moviment que gira sobre si mateix i es diu el moviment de rotació i tarda exactament 24 hores en pegar una volta completa. Per tant, podem dir que tarda un dia sencer en pegar la volta. Aquest eix és com si fos un pal, és imaginari, en el qual està travessant una pilota i és com si vosaltres li pegareu voltes. Veritat? Bé, aquest moviment no para mai i és un moviment que el fa a molta velocitat, encara que per a nosaltres és com si estiguera parada, perquè nosaltres no notem cap moviment, veritat? Encara que sense aquest moviment no podria existir coses com el dia i la nit o la vida. Ara veurem en aquest vídeo moltes més coses al voltant sobre aquest moviment. De moment vaig a posar un eix que va travessar la Terra de forma horitzontal, és a dir, perpendicular al eix del que vos he parlat abans. Este eix, anem a col·locar-lo així, este eix seria el paral·lel, és a dir, totes les línies imaginàries, sempre imaginàries, fetes per l'home, que creuen el planeta en horitzontal es diuen paral·lels. I el més important és el que està al centre, la que la parteix com una taronja, que es diu equador. D'acord? És este d'ací. Molt bé. Què passaria si ara posarem un altre eix i el posarem de forma vertical, és a dir, coincidint amb l'eix que té la Terra per el qual gira, posaríem aquesta línia col·locada. Aquesta línia es diria meridià i el meridià més important és el que la parteix en dues parts igual, que es diu el meridià de Greenwich. Es diu així perquè és a la ciutat de Greenwich on es van establir els meridians. Bé, anem a veure un poc més de la rotació de la Terra, coses i curiositats. La Terra, quan fa el moviment de rotació, podem dir que és així com vegem el dia i la nit. Mireu, aquesta bombeta simula ser el nostre Sol. El Sol il·lumina la part de la Terra que té visible, però la part a la que no pot arribar, ja que la Terra és redona, és la part que està a fosques i que, per tant, nosaltres diem que és de nit, en aquestes zones. Si la Terra no fera el moviment de rotació, sempre seria de dia en la mateixa part del planeta i sempre seria de nit en la mateixa part del planeta. Però veritat que mai us ha passat que sempre siga de dia o sempre siga de nit? Bé, això és perquè la Terra mai deixa de girar sobre si mateix. I gràcies a això tenim la vegetació, les temperatures, les plantes poden fer la fotosíntesi i moltes coses més que aprendrem en aquest curs. Bé, com podeu veure, les zones que estan més il·luminades o banyades per el Sol formarien la zona diurna. Molt bé. Si en algun moment es posara alguna davant, com per exemple la nostra Lluna, el que es produiria seria el fenomen anomenat com a eclipse. Bé, anem a continuar parlant i ara, ja que hem anomenat la Lluna, parlem d'ella. Què fa la Lluna? La Lluna està pegant voltes al voltant de la Terra, fa un moviment de rotació sobre si mateix, sobre el seu propi eix, que el fa a la mateixa velocitat a la que gira la nostra Terra. Per tant, nosaltres sempre vegem la mateixa cara de la Lluna, perquè girem a la mateixa velocitat. Però la seva traslació, és a dir, el moviment que fa al voltant de la Terra, és a menor velocitat. Per això la vegem de vegades plena, de vegades no la vegem, de vegades la vegem minvant o creixent. Interessant, veritat? Bé, i ara anem a deixar ja el moviment de rotació i anem a començar a parlar del següent moviment. El següent moviment és el moviment de traslació. El moviment de traslació és un moviment molt interessant i que té una peculiaritat i és que sol confondre a la gent en quant al tema de les estacions. Mireu, el moviment de traslació és el moviment que fa el nostre planeta al voltant del Sol.
és a dir, les voltes que pega al voltant de la nostra estrela, l'estrela que està en el centre de la nostra galàxia, del nostre sistema solar. Perdó. Molt bé. Per tant, aquest moviment és anomenat traslació i tarda exactament 365 dies i 6 hores en fer-lo. 6 hores que cada 4 anys, 6 per 4 són 24, cada 4 anys hi ha un dia més. Per això són els anomenats anys bisests. Molt bé, com podeu veure, este moviment que estigueu veient a la imatge s'anomena òrbita. L'òrbita és el caminet que segueix el planeta quan pega la volta a la nostra estrela principal, la nostra única estrela, no l'estrela principal perquè no hi ha altra al nostre sistema. I també he de comentar que mentre s'està fent la traslació, òbviament, també està fent la rotació, és a dir, el nostre planeta està fent la rotació i la traslació al mateix temps, perquè no hi ha cap dia que es quede tot el dia ahí i tota la nit ahí, no? Veritat, no es queda frenat el planeta, no. Això el que fa és que, mentre la Terra està girant, produeix el dia i la nit i també produeix, amb la traslació, les estacions de l'any. Fixeu-vos. Vegeu, el nostre planeta està travessant la zona que diríem d'estiu, no? I passa a la tardor, mentre es va fent la traslació, d'acord? Què passa? Que nosaltres el que solem pensar és que quan està, ja heu vist en la imatge anterior que hi ha moments en què la Terra està més allunyada del Sol, doncs ahí pots pensar, bueno, ahí estem en hivern. Doncs no, no és així, és degut a la inclinació, ja ho veurem en una imatge, de la Terra. Una vegada passes la tardor, sabeu que ve l'hivern, i quan passes l'hivern, ve la primavera. I quan ja tornes a la primavera, passem una altra vegada a l'estiu. Bé, imagineu que el Sol està a l'esquerra de la imatge. Si el Sol està a l'esquerra de la imatge, imagineu, no, es veu clarament que el Sol està a l'esquerra perquè està il·luminant aquesta part del planeta, no? Si el Sol està situat ara mateix ahí, encara que estiga més lluny, encara que estiga més allunyat, els rajos solars entren directament més rectes en la part de l'hemisferi sud, que és la part que queda baix una vegada partim el planeta en dos en aquella línia imaginària que vos he anomenat abans, que es diu equador. Aleshores, ahir els rajos entrarien més forts i ahir, en aquesta part del planeta, estarien en estiu, mentre que en la part que els rajos entren de forma més obliqua, estarien en l'estació d'hivern. I al revés, si el Sol estigués a la dreta, passaria al contrari. L'hemisferi nord estaria exposat als rajos solars i estaria en la part, en l'estació d'estiu, mentre que l'hemisferi sud estaria a l'hivern. Com podeu veure, el planeta, i com hem vist en la primera diapositiva, el planeta té una inclinació. Quan aquesta inclinació passa per la zona que la il·lumina el Sol més directament, és quan estaríem en l'estació, en aquest cas, per exemple, d'estiu, mentre que quan està a l'altre costat, just enfront, és a dir, enfrontat a aquesta zona, és quan l'hemisferi sud passaria a estar en estiu i l'hemisferi nord passaria a estar en hivern.